Basant-se en la sinistralitat amb víctimes, ja siguin lleus, greus o molt greus, la Policia Local de Cardedeu i el Servei Català de Trànsit han elaborat el Pla Local de Seguretat Viària per reduir en els propers 3 anys un 10% els accidents amb víctimes al municipi. Els plans locals són per nosaltres una prioritat des del Servei Català de Trànsit perquè actuen en zona urbana, que és allà on fins i tot estem experimentant un lleuger repunt de la sinistralitat, mortal o greu, i des del 2006 ja hem fet 175 plans i estem baixant el detall dels municipis de més de 10.000 habitants i aquells que ho demanen, no? Segons el CIDAT, el Servei Integral de Dades d'Accidents de Trànsit, els atropellaments a Cardedeu es situen en els darrers anys per sobre de la mitjana catalana. Com a causa, els atropellaments representen més del 29% del total d'accidents, mentre que a Catalunya la mitjana situa en el 18%. Les actuacions d'aquest pla de seguretat viària s'han centrat en els 3 punts amb major nombre d'accidents amb víctimes. Els punts en els que s'actuarà són la cruïlla entre l'Avinguda Vilamajor i l'Avinguda Àngel Guimerà, l'encreuament entre el carrer Doctor Klein i el carrer Montseny i, finalment, la cruïlla entre el carrer Llinàs i l'Avinguda Verge del Pilar. A més, el pla també inclou actuacions per facilitar el pas dels vianants i alumnes al voltant d'escoles i el pavelló municipal. Accions que han d'anar encaminades a facilitar la visibilitat a les cruïlles, per exemple, com és col·locar en estacionament de motocicletes, desplaçant també passos de vianants al vèrtex de la cruïlla i així doncs, facilitar el pas natural del vianant, que de forma natural doncs, ho fa de forma rectilínia. No? Per la seva banda, l'alcaldessa Calamanda Vila ha recordat que un 47% del trànsit de Cardedeu és únicament de pas i que estan buscant solucions amb la Diputació de Barcelona. No es pot tolerar que la carretera Rei Jaume, un 47% de cotxes que passen no es queden, i el que ens passa amb l'Avinguda 11 de Setembre, una avinguda que està entre dos parcs i tots sabem la pressió de tràfic que hi ha allà al cap del dia. Hem demanat a la Diputació solucions, perquè, per exemple, la carretera de Cànoves, en el tram urbà, amb els anys, esdevingui un passeig per la nostra gent. Calamanda Vila calcula que el mes d'abril els arribarà una proposta de la Diputació de Barcelona.